La pegada de cartells del 12 de maig marcava el tret d'eixida cap a les eleccions locals i autonòmiques que se celebraran el pròxim 28M. Els 8 candidats a l'alcaldia encetaren la campanya d'esta forma en una nit que marca l'inici electoral. Ara anem amb sumari i comencem. Joan Baldoví, candidat de Compromís per la Generalitat, i José María Llanos, número 2 per les Corts de Vox, han donat suport als seus homòlegs a la Pobla en la mirada posada a les eleccions. Sonaleso va fer parada a Altea per interpretar la persona més feliç del món. 1.200 alumnes i professors es reuniren per viure una experiència única i el poblà Joan Crespo, coreògraf de l'acte, ens ho va contar de primera mà. El primer objectiu de la temporada del Baibonense ja està aconseguit. L'ascens de categoria amb la victòria en Pedralba. Els blanquirrotxos asseguren pujar i este dissabte a les 6 competiran al Salvador Martí per proclamar-se campions de Lliga. Primera setmana de campanya electoral a la butxaca. El dia 12 a la mitjanit s'iniciava de manera oficial els 15 dies de campanya i la pegada de cartells per part dels 8 grups polítics municipals. La campanya electoral de les eleccions del 28 de maig donava inici amb la tradicional pegada de cartells per part dels 8 partits que es presenten en la Pobla. La plaça del carrer Maria Roca era l'epicentre d'una campanya on 7 candidats i una candidata es disputen l'alcaldia de la Pobla per a la pròxima legislatura. Els primers cartells pegats als espais reservats van ser els de Compromís. El partit valencianista es presenta de nou amb Josep Vicent García com a alcaldable, amb el lema autonòmic per tot el que importa i el lema local Som molt de la Pobla. Nosaltres tenim un autonòmic que és per lo que importa, per tot el que importa, però nosaltres en la Pobla tenim Som molt de tu, som molt de la Pobla, perquè realment és això el que fem, preocupar-nos molt per la gent de la Pobla i per el poble en si. I bé, nosaltres tenim una gran llista, comencem avui la campanya. Jo crec que la gran campanya són els 4 anys de govern, la gent és el que ha de veure, l'obra de govern, això no deixa de ser un acte més de la propaganda electoral, però bueno, jo crec que la gent també la necessita per a engrescar-se una miqueta, per a conèixer les cares dels que van en llista. Tenim una llista renovada, molt bona, la millor llista de totes, i el millor bagatge i la millor gent. A partir d'ahí, bueno, la gent que trie, que analitzi el que hi ha i que el resultat de les eleccions siga el més beneficiós per al poble. A continuació, torn per al Partit Popular. L'inici de la campanya electoral el feia el candidat Abel Martí, que es presenta com a cap de llista per primera vegada amb el lema La Pobla il·lusiona. El nostre lema és La Pobla il·lusiona i ho diguem perquè s'ho creguem de deberes. Tenim un gran projecte per a un gran poble i creguem que la Pobla mereix molt més i per això eixim a concurrir a les eleccions en les que esperem formar un govern que li dona a la Pobla futur, però també molt de present, que dona veu als veïns que molta falta creguem que li fa i per això creguem que hem format el millor equip per aconseguir els millors resultats. El Partit Popular no pot fer una altra cosa que no siga eixir a guanyar i eixim a per totes. I l'objectiu sempre va ser fer un govern com correspon pel nostre municipi perquè, com ja t'he dit, la Pobla il·lusiona. De la mateixa manera ho feien els membres del Partit Socialista. Amb el lema La teua veu a l'Ajuntament, els socialistes de la Pobla celebraven el primer acte de campanya on la seva candidata és Noemí Morales. La teua veu a l'Ajuntament és el nostre lema perquè nosaltres duguem molt de temps treballant en la ciutadania, recollint propostes, idees, il·lusions i això és el que volem traslladar a l'Ajuntament amb un partit socialista que represente a aquesta ciutadania amb polítiques de progrés, polítiques que facin gran, moderna la Pobla de Vallbona. El que volem és la confiança de tota la ciutadania de la Pobla de Vallbona, demanem el vot per a ser la teua veu a l'Ajuntament. Nuestra prioridad eres tú, es el lema de cupo per a aquestes eleccions, una cita electoral en la qual Juan Aguilar repeteix com a candidat del Partit de les Urbanitzacions. Nuestro lema es Nuestra prioridad eres tú, por una sencilla razón. En 2015 fuimos capaces de cambiar el equipo de gobierno y el futuro de la Pobla de Vallbona y en este 2023 vamos a hacer lo mismo, es decir, un nuevo futuro para la Pobla de Vallbona va a ser posible y sobre todo 8 partidos políticos se presentan a las elecciones y cupo, el partido de las urbanizaciones, la gente que vive en las urbanizaciones, que forman parte del más del 50% de la población de nuestro municipio, va a decidir el futuro de este municipio.
Miguel Ángel Huerta torna a ser el cap de llista per part de Vox i per aquestes eleccions es presenten amb el lema «Cuida lo tuyo». El lema de Vox es cuida lo tuyo, cuida lo importante, cuida lo que realmente ahora nos está cuidando en la Pobla. Nos presentamos con un ánimo renovado, con muchas ganas. Creo que tenemos muchos más apoyos que en 2019, que fue nuestra primera candidatura a la alcaldía de la Pobla, y nuestra intención es salir a ganar, es repetir los resultados que obtuvimos en la Pobla en las generales de 2019. Creo que el trabajo se ha hecho, la gente lo está reconociendo y salimos a ganar, salimos a por la alcaldía. Contigo torna a presentar llista en la Pobla i ho fa amb un candidat nou. Per primera vegada, el cap de llista és Nicasio Tortajada. El nostre lema és La Pobla Contigo. Som l'únic partit de centre nacional que es presenta a les eleccions del nostre municipi. Un partit moderat, un partit municipalista que naix a València i està expandit en tota Espanya, i des de dins del nostre partit de Contigo tinguem molta il·lusió i la veritat que tinguem moltes ganes de treballar per la nostra gent. La nostra campanya va dirigida als nostres veïns porta per porta. Realment duem unes propostes molt interessants, unes propostes molt potents. Són poques propostes, però són assumibles, les podem dur endavant. Una de les opcions noves en esta campanya és Centrats per la Pobla, tot i que el seu candidat no és la primera vegada que es presenta. Jaime Ruiz torna a una cita electoral, ara amb partit propi i amb el lema La Pobla en marxa. El nostre lema és La Pobla en marxa, perquè representem a tot i ser veïnat que no pensa tant en una ideologia nacional, no pensa tant en una dreta i una esquerra quan són les eleccions municipals, perquè així estem per a votar a persones, estem per a votar projectes de poble que en els pròxims dies vos anunciarem quins són les nostres propostes de campanya. Com se pot veure, hi ha candidats hi ha partits que també opten a les eleccions autonòmiques i en el nostre cas només ens centrem així, en la Pobla, com diu el nostre nom, centrats en la Pobla, i aquesta és la nostra diferència. Per últim, tampoc faltaren els membres de la coalició de l'Esquerra per la Pobla, que presenta una llista encapçalada per Alberto Alonso i el lema Valentia per a transformar la Pobla. Fins ara tot va molt bé, s'ha fet un programa específicament per les necessitats que té la Pobla. Estem il·lusionats perquè la gent està responent bé a la nostra proposta i esperem un bon resultat perquè este tipus de coalició no n'hi ha una altra en tot el País Valencià. Tir d'eixida d'una campanya electoral que estarà en marxa fins al divendres 26 de maig, últim moment per a demanar el vot. I dilluns, dia de mercat, els candidats i partits polítics aprofitaren l'ocasió per demanar el vot als ciutadans, una carrera de fons que ja ha començat i que conclourà el pròxim 28 amb les eleccions. Immersos en plena campanya, i si es troben membres i candidats dels partits polítics a la Pobla. Dilluns es congregaren al mercat per demanar el vot. Com ja va passar 4 anys abans, el constant de gotes de veïns feia que la cita fora ineludible. Als estands es van difondre propostes electorals, oferiren vots als veïns i obsequis als assistents. Per mi la campanya són els 4 anys, no és veure el que has fet, l'obra de govern, i si estàs en l'oposició, l'obra d'oposició, què has aportat, quines propostes has fet. N'hi ha gent que no ha fet ni una proposta en 4 anys i que la gent veja el que han fet en el passat i el que podem arribar a fer. Jo crec que la continuïtat és lo important i ja ens coneixen també la manera de governar i com se relacionem amb la gent. Estem donant idees que creiem que són necessàries per al poble i de pas, com sempre hem fet, els obsequiem a tots aquells que vulguin acostar-se, estem repartint unes plantetes que estan tenint molt d'èxit i aprofitem per passar el matí als veïns i extendre el missatge de la il·lusió que és el que correspon a aquests dies de campanya. Nosaltres arribem amb els deures fets. Estem aquests dies intentant il·lusionar per a que la gent opte per votar al Partit Socialista. Duguem un programa molt complet amb 42 propostes que ja et dic que hem treballat amb la ciutadania i així que estic molt orgullosa del resultat final. Bueno, des de CUPO estem informant que som un partit que està fent visible una realitat fora del casc urbà, però també d'una manera molt clara apostant també
per fer un casc urbà més unit y que tots tinguem una comunión més forta, ¿no? A repartir el programa, porque nosotros ya tenemos aquí el programa, estamos regalando unas pulseras de España y también si el vecino quiere, pues ya tenemos el voto de las elecciones municipales para repartir, con la campaña a tope y aprovechar los días que hay de campaña y poder arrancar algun voto si cabe. Explicant primer què és el nostre projecte, estem molt satisfets perquè està tinguent molt bona acceptació del nostre veïnat, estan veient que és un projecte 100% de la Pobla de Vallbona. Nosaltres no tenim dos paperetes per a les autonòmiques ni per a les municipals, tenim només per a les locals. Estem il·lusionats perquè són 4 partits que anem units i que esperem a replegar els vots de l'esquerra, perquè la coalició és l'esquerra de la Pobla. I la cosa estarà justa, però pensem que tindrem un bon resultat. La carrera de fons conclourà el pròxim 28M amb el tancament d'urnes on estan citats més de 19.000 poblans i poblanes, la 13a volta que es dipositarà el vot en clau local a la Pobla de Vallbona. El candidat de Compromís a la Generalitat va visitar la Pobla de Vallbona. Baldoví va destacar la visió del candidat de la Pobla en referència al parc públic d'habitatge que s'ha construït al municipi. Poc abans de les 10 del matí del dijous arribava a la Pobla el candidat autonòmic de Compromís a les Corts, Joan Baldoví. Simpatitzants i afiliats s'acostaren a la coberta del mercat per escoltar les idees que proposen en qüestions d'economia. Sota el lema «Per les coses que importen», va destacar les propostes que toquen la butxaca dels electors. Intentar ajudar a les persones. I jo me remetís només a això, als indicadors econòmics. Hi ha més empreses, hi ha més gent treballant, hi ha més gent afiliada a la Seguretat Social, n'hi ha menys parats, n'hi ha més exportacions, més autònoms, per tant, i també des del punt de vista social. Jo crec que en educació i en serveis socials, 2 conselleries que ha portat Compromís, s'ha notat el canvi. I n'hi ha que ara pensar a l'hora on anem a votar. Nosaltres sempre diem que la millor manera de posar els diners en la butxaca dels valencians és ajudar els valencians que verdaderament ho necessiten. Ajudar a un valencià que guanya 100.000 euros a l'any, aquesta persona no necessita ajuda. Necessita ajuda la gent que té una pensió baixeta, la gent que cobra el salari mínim, la gent que no se'n pot anar de casa perquè no pot pagar el lloguer d'una casa. Per la seva banda, l'alcalde de la Pobla, Josep Vicent Garcia, ha aprofitat que el candidat a la Generalitat ha vingut fins al municipi per demanar suport de finançament autonòmic pel futur centre de salut que necessita la Pobla. He xerrat amb la gent, hem explicat les 3 o 4 propostes més importants. A nivell autonòmic, evidentment, és el finançament, i a nivell municipal nosaltres, ja que està així i serà el president o serà el diputat o tindrem força en el govern valencià, és demanar que la Pobla necessita un altre centre de salut, el segon centre de salut, a ser possible que fora d'especialitats, de manera també que quan no simplement en l'atenció primària, sinó quan ja anem a una atenció d'especialista, no tinguem que anar a Burxassot o a l'Hospital de Llíria i siga només per a coses superimportants l'anar a l'hospital, no per a les consultes rutinàries, i per tant tinguem un centre d'especialitats. L'acte ha finalitzat amb la foto de la llista de la candidatura de Compromís per les eleccions municipals 2023. Abel Martí va presentar la llista del Partit Popular per a les pròximes eleccions de maig, acompanyat per Pablo Broseta i Fernando Rosas. Populars desvelaren dissabte part del seu programa electoral. El centre social va ser el lloc escollit per a fer l'acte de presentació de la llista que el PP de la Pobla presenta per a les eleccions del 28 de maig en un acte que és la celebració principal de campanya dels populars locals. El senador Fernando de Rosa i el candidat número 3 a la Generalitat per la província de València, Pablo Broseta, van ser els convidats que des de València van vindre a donar suport al PP de la Pobla y al seu candidat, Abel Martí. Y nosotros estamos en otra dinámica que es la de venir, explicar, trabajar y dar apoyo a todos esos alcaldes que van a ser los que nos van a posibilitar además que Carlos Mazón sea presidente de la Generalitat y que Vicent Montport recupere la Diputación de Valencia, que finalmente és l'Ajuntament d'Ajuntaments. La part principal de l'acte va ser el moment en el qual van ser presentats un a un els 21 membres que formen part de la llista del PP que encapçala Abel Martí.
Avui hem fet un acte d'estos que te carreguen les piles, que donen il·lusió i que la gent se carrega amb molta força per així escampar el missatge. Avui hem presentat quin és l'equip que aconseguirà dur el canvi a la Pobla de Vallbona el pròxim 28 de maig, l'equip de la il·lusió, però també l'equip del treball. I per això hem volgut compartir-ho amb tota la gent que ha volgut acompanyar-nos per a poder estendre aquest missatge el que pugui arribar el més lluny possible. Estem molt contents de com així tot i ara comencem els dies oficials més frenètics que se poden començar, encara que nosaltres ja duguem una carrera llarga i il·lusionant, sobretot. Abel Martí també aprofitava l'acte per a començar a desgranar les principals propostes del programa electoral dels populars. Hem anunciat una bateria de medides que poden ser referents en molts sectors del nostre municipi, que cada un pugui sentir-se reflejat en el que hem estat comentant i que se queden en el que a cada un li pot interessar perquè puguen contar a la gent. Des de veres que és un projecte ambiciós i seriós i esperem poder materialitzar-lo el pròxim 28 de maig. Amb una foto de grup finalitzava l'acte principal de campanya del Partit Popular en la Pobla. José María Llanos, número 2 de Vox per les Corts, va desplaçar-se a la Pobla per recolzar Miguel Ángel Huerta en el míting en què es van presentar les llistes electorals. El míting central de la campanya de Vox a la Pobla es va celebrar el dimarts al Centre Social. Es un mitin puro y duro de campaña electoral. Vamos a presentar también a los miembros de la lista electoral, los que me acompañan. Obviamente vamos a explicar nuestro programa electoral. Nos acompaña José María Llanos, estamos encantados de que esté aquí. También está Ana Beilbert, que es nuestra número 7, también para la lista de las Cortes Valencianas, para la provincia de Valencia. Y en definitiva vamos a explicar a los vecinos lo que es nuestro programa electoral, lo que tenemos pensado para la Pobla de Vallbona, nuestras esperanzas, nuestras expectativas de cara al 28 de mayo y dar un enfoque amplio a todo lo que queremos hacer en nuestro municipio. Miguel Ángel Huerta va donar la benvinguda a simpatitzants i companys del partit a València que varen vindre a donar suport. A l'acte, José María Llanos, segon a les Corts per València, va remarcar els punts fonamentals del programa electoral d'este partit que es presenta amb el lema «Cuida lo tuyo». Nosotros creemos desde Vox que hay que cuidar lo nuestro, empezando desde casa, desde la familia y luego, bueno, pues nuestros municipios que carecen de mucha seguridad y, bueno, fomentar la economía. Aquí en la Pobla, por ejemplo, la agricultura ha caído muchísimo en los últimos años, nos hemos quedado prácticamente en la mitad, tenemos algo de microelectrónica, tenemos algo de construcción, algo de textil, que bueno, desde luego la industria necesita del apoyo de los dirigentes políticos. Un míting central de campanya que els dona força de cara a la recta final de les eleccions del diumenge 28 de maig. Continuem amb més política, ja que esta setmana teniu una cita que no podeu faltar. Diumenge a les 9:30 de la nit es retransmetrà el debat electoral organitzat per esta casa, Telepobla. 4 blocs, 7 participants i una veu, moderadora Isabel Pastor, col·locats d'esquerra a dreta de les seues pantalles, candidats de Vox, Compromís, PP, Esquerra de la Pobla, CUPO, Centrats i PSPB. Tots ells conformen la quasi totalitat de l'espectre polític poblà, a falta de Nicasio Tortajada, candidat de Contigo, que va declinar l'oferta. El dilluns es va produir un sorteig per determinar l'ordre d'intervenció dels 4 blocs entre representants formats per política general i pressupostos, serveis socials i polítiques d'ocupació, transparència i possibles pactes postelectorals amb la possibilitat d'interpel·lació entre representants. El debat electoral finalitzarà amb el minut d'or en què els candidats a l'alcaldia demanaran el vot per a la seva candidatura per al 28è. La retransmissió s'emetrà per Telepobla a partir de les 9:30 de la nit de diumenge 21 de maig i tot seguit es podrà veure a la carta al nostre canal de YouTube. Gràcies també a tots vostès. Recorden que poden tornar a veure este programa en tot. 3 noves meses electorals i més d'un millar de poblans i poblanes tindran dret a vot en comparació a les darreres eleccions de 2019. Veiem els canvis. Per a les municipals del 28 de maig ha augmentat el cens electoral a la Pobla. Optaran de 9.022 veïns i veïnes que tenen dret a vot. Una xifra que ha augmentat davant els anteriors comicis en 1.029 electors. Per això s'ha augmentat de 28 a 31 les meses electorals i s'han creat 2 noves seccions.
La 13 a Rascanya, que ara s'ha dividit en dues. La primera es votarà al Centre Color i, com a novetat, també es votarà al Centre Social de la Rascanya. Pel que fa a la zona del Cap de l'Horta i la Malladeta, conformen ara la secció 12 i es passarà a votar al Col·legi Mas de Tous. D'altra banda, al nucli urbà s'afegissin 2 noves localitzacions per a la votació. Una a la Casa del Parc, a causa de l'augment d'una taula a la Biblioteca Municipal, i l'altra a l'Espai Jove, que substituís a les escoles parroquials. La Pobla suma 3 noves meses electorals i augmenten els veïns amb dret de votar en més d'1 miliard respectivament a les anteriors eleccions. Tot per celebrar la festa de la democràcia amb normalitat en la jornada del 28 de maig. La Biblioteca Municipal comptarà a partir del 19 de maig amb un horari especial a la seva aula d'estudi. Fins al 6 de juliol estarà oberta 24 hores. Els requisits són tindre el carnet de l'aula, que es pot sol·licitar si eres estudiant d'universitat opositor o de cicles formatius. L'aula d'estudi, que s'ha convertit en referent a la comarca, estarà oberta 7 dies a la setmana durant quasi 2 mesos. La Pobla albergarà la tenda més gran de jardineria d'Espanya. Esta setmana s'ha fet oficial esta inversió de l'empresa Jardiland. Serà la tenda més gran d'Espanya de la companyia Jardiland. Serà una de les 2 tendes més grans que tenim ara mateix. Sí que el que tenim són unes molt fortes expectatives amb aquesta tenda i que potser serà la número 1 de les que tenim. Una marca especialitzada en jardins, animals i decoració que utilitzarà la Pobla com a epicentre de la seva expansió per Espanya. Un nou projecte, una nova tenda Jardiland aquí a València, a la Pobla de Vallbona, i és una tenda que serà la tenda pilot d'aquesta nova fase d'expansió de Jardiland a la península Ibèrica. Una tenda que obrirà les portes al públic en febrer del 2024. Fins que arribi este moment, esta setmana s'ha assignat la llicència d'obres per poder construir esta tenda. Documento de aceptación para la próxima semana, el martes, llevaremos a la Junta de Gobierno local la aprobación de la licencia de obras para el comienzo ya de las obras, que será en pocos días. La tenda se situarà per Cap de l'Horta, a prop del centre comercial, i servirà per donar servei a totes les urbanitzacions. Un modelo de negocio que a la gente que vive en las urbanizaciones y en zonas residenciales les va a acercar todo aquello que necesitan al lado de casa. Sobre todo también lo que es el centro comercial El Osito de la parte de nuestro municipio, que está siendo muy demandada y se está ocupando por diferentes empresas. Primero fue Lidl, ahora es Jardiland. A més, donarà treball a moltes persones en la seva gran superfície. Una superfície que està al voltant de 6.000 metres quadrats comercials i calculem que començarem amb un equip de 34-35 persones. I no només servirà per rehabilitar esta zona, sinó que servirà per posar al veïnat mans a l'horta en els jardins de les cases de la Pobla. El passat cap de setmana es va realitzar una ruta ornitològica, una bona manera de saber quines espècies d'ocells habiten al nostre voltant. Dissabte al matí, el pàrquing de l'estació de metro era el punt de trobada per a començar la ruta ornitològica organitzada per la Regidoria de Medi Ambient i la Societat Valenciana d'Ornitologia. Esta ruta va transcórrer pels camins dels voltants de la mateixa estació, una zona per la qual l'albirament d'ocells és prou fàcil. Càmera de fotos i prismàtics en mà, els grups passaren un matí mirant els ocells i rebent, per part dels guies, l'explicació sobre cada espècie. L'objectiu que tenim és mostrar a la gent la biodiversitat que hi ha en els ocells per la zona est de l'Horta o dels afores de la Pobla i incitar a la gent a agafar aquesta afició, si és que no la tenen ja, perquè és molt bonica, és a l'aire lliure, és com un repte de dir a veure quantes espècies podem veure avui. Ara és una època de la migració i es poden veure les que estan arribant i les que encara no s'han anat cap al nord. Estem en primavera i això és un fet que ajuda que els ocells, per estar en plena època de migració, es puguen veure amb facilitat.
El nostre terme, i per extensió tota la zona de la Vallbona, és un lloc en el qual diferents espècies fan parada i, per tant, les possibilitats de poder veure i conèixer ocells són altes. Hi ha des d'espècies de marjal com el morito, el picaport en valencià, també es pot veure alguna garceta blanca i el més normal que es veurà seran aus xicotiues, passeriformes, com el teuladí o el teuladí castellà, que és com el teuladí però té una taca aquí, i bueno, no se sap, mai se sap. Això és el repte, de quan s'inicia a veure ocells, a veure què es pot veure de nou i què és el que no. Matí de coneixement de l'entorn natural de la Pobla i d'aquelles espècies d'ocells que conviuen entre nosaltres i que és convenient conèixer per tal d'ajudar a la seva conservació. $1.200 alumnes d'edats entre 12 i 17 anys i el professorat s'uneixen per a crear un concert multitudinari. És la concepció de com sona l'ESO, una trobada que combina educació i cultura musical i que va néixer fa 23 anys. Altea va ser el lloc on es va celebrar com sona l'ESO d'enguany, però la coreografia va ser molt poblana. Jo m'he encarregat durant 8 dies de coreografiar tota la coreografia de tota l'obra i assajar-les. 1.200 adolescents de diferents instituts públics interpreten la persona més feliç del món. Durant 3 dies se fa una trobada a Altea, en la qual els xiquets estan acampats. Durant el dia fem els assajos i per la nit tenen concerts, concurs de música, i l'últim dia és el gran concert enfront de 4.000 persones de públic. Una iniciativa que, malgrat que es va dur a terme este cap de setmana a Altea, fa molt de temps que es prepara. En desembre es va fer una audició presencial en la qual tots els xiquets i xiquetes que volgueren presentar-se se presentaren. D'ahir seleccionarem a 20 i durant 2 caps de setmana sencers muntarem la peça i després va ser ja la trobada, no? L'actuació d'enguany va ser d'alt nivell si pensem que hi ha alumnat que mai ha ballat abans i que fa un pas endavant per realitzar este repte. Els xiquetes que alguns no ballen, és només perquè volen participar en el cos de ball, doncs és un challenge, perquè ni els professionals en 5 dies preparen una coreografia tan llarga i a més aquest any s'ho van treballar molt i estava molt net, anaven junts i prou en harmonia, diguem. Les cançons és una creació que han fet 2 persones de l'organització que són mestres de música. Aleshores, ells van crear aquesta peça i durant tot l'any, tots els professors de música dels instituts, el que fan és practicar les cançons per arribar a la trobada i ja saber-se-les. Una iniciativa multitudinària i educativa en la qual Joan Crespo col·labora per tercera vegada. Vaig començar fa 3 temporades. Esta és la tercera vegada que a mi me van contactar per a fer l'any que farem en Amposta, en el qual per a mi fou un descobriment de projecte perquè veure 1.200, en aquell moment foren 1.500, xiquets i xiquetes en un espectacle tot junt, música, cant, dansa, en les ganes que tenen durant 3 dies estan treballant de valent, a part que s'ho passen bé també, és molt enriquidor. I pel que fa a la dansa, veure que hi ha gent que s'interessa per aquest art és encara més gratificant. Un èxit que es nota en imatges com aquestes. I aquestes són les activitats culturals programades a la Pobla per als pròxims dies. L'agenda d'este cap de setmana compta amb 2 excursions de muntanya dissabte 20 de maig, ruta i visita al Parc Natural de la Serra Calderona d'autobús i serà a partir de les 9 del matí de l'Avinguda José Garrido Fargas i Santa. Això sí, és necessari la inscripció prèvia al 600 03 70 23. I el l'endemà, excursió de senderisme al barranc d'Aigua Negra a la Serra d'Espadà. L'autobús esperarà també al número 60 de l'Avinguda
José Garrido Farga al voltant de les 8:15 del matí i vos podeu inscriure al telèfon que veieu a la pantalla i també a la biblioteca. Obrim el bloc d'esports amb la millor notícia per al futbol poblà. El Vallbonense jugarà en la primera federació valenciana l'any vinent. Els homes de Fort ho certificaren amb una golejada a Pedralba i dissabte. Si guanyen, es proclamaran campions de Lliga. Vesprada i partit important per al Vallbonense este passat cap de setmana en Pedralba. Els d'Alejandro Fort només necessitaven un empat per tal de certificar matemàticament l'ascens de categoria, però tenien l'obligació de guanyar per tal de mantenir intactes les opcions de ser campions de Lliga. Va ser el Pedralba el primer a provar fortuna amb este xut de lluny que Felip enviava a córner. Seria eixe un dels pocs sobresalts d'una vesprada que anava a ser plàcida per als blanquirrotxos, ja que al minut 9 el Vallbonense obria el marcador. Recuperació en el centre del camp, contraatac ràpid de l'equip per tal que Dani anotara el primer de la vesprada amb un remat a plaer. El Pedralba es resistia a ser un convidat de pedra al partit i a no ser pel travesser, haguera empatat en esta jugada. La tranquil·litat arribava pocs minuts abans del descans. Manu rematava a la perfecció este córner per a fer el 0-2 i deixar el partit vist per a sentència amb tota la segona part encara per davant. Però el que quedava en la segona part per davant era un festival golejador del Vallbonense que va fer que el dia de la certificació de l'ascens fora una festa. Només començar la segona part, Dani feia el tercer del partit i el gol, que per a ell era el 29è de la temporada, un gol que el deixa molt a prop de ser el màxim golejador de la Lliga. Este año he estado acertado de cara a portería, la verdad, pero como ya dije la última vez, esto es un trabajo de todos. Al final, ni ser el menos goleado es mérito solo del portero, es mérito de los defensas, desde el delantero que presiona, de todos, y ser el máximo goleador al final es un premio colectivo, porque sin el esfuerzo de mis compañeros y sus asistencias, uno solo no puede hacer nada. Entonces, aunque ponga un nombre, es un trabajo colectivo total, y la diferencia de goles a favor y en contra es muy grande. Eso habla muy bien, sobre todo, del esfuerzo colectivo que es partido a partido hacemos. En el minut 74, Víctor Lázaro anotava l'únic gol que faria el Pedralba el dissabte, un gol amb el qual maquillar un resultat que encara seria molt més favorable per al Vallbonense. El quart gol arribava en el 76. Luis arreplegava el baló que deixava mort el porter dins de l'àrea i feia el que anava a ser el penúltim gol de la vesprada. Només 2 minuts més tard, Alexter, amb este golàs, marcava l'1-5 definitiu, amb el qual sumar 3 punts que fan que els blanquirrotxos siguen equip de la nova Lliga de Primera Federació per a la temporada 23-24, a falta d'una jornada per a la fi del campionat. Amb el xiulit final començava la festa del Vallbonense en el camp del Parral i no era per a menys. Només un any després del caòtic descens a Benajever, els blanquirrotxos pujaven, fent curt el pas per la primera regional i aconseguint el gran objectiu de la temporada. I per tant, els motius per a festejar eren més que evidents, tal com es veuen les imatges, amb les cares de felicitat dels jugadors i el cos tècnic, tant en el camp com en el vestidor. Era l'objectiu que s'havia marcat des del principi de temporada. Ha costat perquè la Lliga és molt competitiva, n'hi ha 4 o 5 equips que ens han apretat molt, però bueno, al final s'ha aconseguit. Teníamos 2 objetivos claros, el primero el del ascenso, lo hemos conseguido, el segundo el de ser campeones, que lo podemos conseguir la semana que viene, y estamos muy contentos. Hemos trabajado mucho, hemos aguantado mucho, muchos entrenamientos, fríos, etcétera. La verdad que estamos muy contentos, muy felices y ahora a celebrarlo. Es un orgullo ser capitán de este equipo, evidentemente, pertenecer a esta plantilla y sobre todo, como tú dices, en un año, que la gente dice, no, si no subes en un año ya no subes. Bueno, nosotros ya hemos subido, ya no nos esperamos más. I amb l'ascens certificat, ara queda l'objectiu de ser campions de Lliga en l'última jornada en el Salvador Martí, un repte que els blanquirrotxos no aconsegueixen des de l'any 2010, tal i com es pot veure aquestes imatges, on aquelles celebracions s'espera que puguen repetir-se dissabte en un partit que ha de servir per a sumar un campionat de Lliga a l'ascens ja aconseguit. Jo vaig estar en aquest equip, però no me'n recordo quan se'ls farà almenys 14 anys o 15 anys de l'última Lliga que guanyarem, i serà un colofó molt bonic, i crec que l'equip s'ho mereix per tot el que vam fer, per tot el que ha passat durant la temporada,
crec que serà un colofó merescut. Da igual lo que pase, que si nosotros la semana que viene ganamos, lo tenemos. Y es un orgullo ser campeones de liga, como tú dices, en el Valbonense después de tanto tiempo. Estamos a 90 minutos, incluso, como tú dices, si se dan los resultados antes, de conseguir algo histórico en el 65 aniversario del club. Y yo me acuerdo mucho de la gente que ha sufrido ese descenso caótico, que se ha renovado y se ha querido quedar. Y yo de verdad que cada gota de sudor que doy por este escudo és per ells. A falta d'una jornada, el Valbonense és líder amb 62 punts. Segon classificat és el Vétera amb 60. Per a l'última jornada, el Valbonense només necessita un punt per a poder ser campió de Lliga i així arredonir la temporada. Dissabte, a les 6 de la vesprada, el Valbonense contra l'Eliana, un partit per a ser campions de Lliga en una temporada en la qual l'objectiu de l'ascens ja és una realitat. Dilluns de partida professional, descafeinada Pere Roc i Guillermo passaren per damunt de Rotxos amb claredat al Miguel Caña. El combinat de Pere Roc II va passar com una piconadora per damunt de Palau i Jimeno en un Miguel Caña amb menys públic. Del que ens té acostumats, la partida va ser aigualida, els de blau no connectaren els 15 i Guillermo castigava amb potència des del mig. M'ha trobat més còmode el rebot, es passava, intentava buscar l'escala perquè Guillermo també poguera tindre una pilota més bona per a poder encarar-se a la galeria i ens ha eixit molt bé, nosaltres hem intentat seguir la nostra marxa perquè contra jugadors com Salva i com Álvaro jo t'he dit que és centrar-te en el que tens que fer tu i intentar restar aquesta pilotada. Palau va ser víctima del calendari. El trinqueter d'Alginet venia de caure derrotat in extremis al trinquet de Benissa el dia d'abans 60-55 en una partida molt exigent on hi havien més de 1.000 euros a la corda. A més, Jimeno sembla haver baixat el ritme després del campionat de Lliga sobre els estats de forma i l'acumulació de partides va reflexionar el rest de Benidorm. És que l'any és molt llarg i sempre cada un aconsegueix aplegar a unes cites en la Lliga, en els trofeus i cada un porta un any diferent a un altre i sobretot de preparació i tal. Continuem jugant totes les setmanes, juguem moltes partides, en molts trinquets i és molt complicat que tot l'any estigués al 100%. Dilluns que ve torn per a més pilota a partir de les 5 de la vesprada, inici de la prèvia del campionat individual que enfrontarà a Álvaro Jimeno i Bueno. El Miguel Caña acollirà a més 2 partides del grup B en el mes de juny. I també dilluns el Consell d'Esports es reunia amb temes a l'horitzó com els Premis de l'Esport i la Setmana Esportiva d'estiu. Les entitats esportives de la Pobla es reunien esta setmana en la ciutat esportiva per a celebrar una nova reunió del Consell de l'Esport. Un dels punts importants de la reunió era la dissolució del Consell, ja que la seva vigència finalitza en el moment en el qual la legislatura termina. Amb esta reunió finalitzava la segona etapa d'un dels consells participatius més veterans. S'ha consolidat, la gent ja no pensa en les reunions com una cosa inútil que simplement s'ha de complir i ja està, sinó que s'aporta i que les aportacions que es fan s'arrepleguen i jo la veritat és que estic contentíssima per la seva implicació, la seva disponibilitat, la predisposició que sempre tenen a ajudar i a col·laborar en les coses que proposem. És un col·lectiu que realment, ho dic sempre, disfruta i viu l'esport i jo crec que no podia haver un Consell millor que este. En esta última reunió del Consell també van tractar-se altres temes, com foren la constitució del jurat dels Premis de l'Esport, que enguany es celebren el dia 11 de juny en la Casa de la Cultura, la creació d'una comissió per a l'adaptació de les bases de les subvencions i la presentació dels actes ja confirmats de la setmana esportiva d'este estiu. Hem fet un recordatori dels esdeveniments que ja tenim confirmats amb la data per a la setmana esportiva. Hem aprofitat també per a explicar un poquet les modificacions que es van a fer en les bases de les subvencions de concurrència competitiva i de les d'esport solidari i hem creat una comissió de modificació, d'estudi i modificació d'eixes bases per a replegar un poquet els obstacles que es troben quan han d'omplir els papers i de tramitar la subvenció. Hem constituït el Tribunal de l'Esport amb 3 membres del Consell, més la regidora d'Esports, en aquest cas, jo, i un regidor de l'oposició que enguany, si mal no recorde, li correspon a Ciudadanos, per tant suposa que serà José Luis Martín qui estigui amb nosaltres en el tribunal.
Amb l'inici de la següent legislatura tornarà a constituir-se el Consell de l'Esport i amb ell els clubs i escoles esportives tindran un fòrum d'opinió amb el qual poder decidir de forma conjunta sobre aquells aspectes que els afecten. Amb la finalització de la primera fase d'obres al parc torna l'esport rei dels majors i un dels autòctons de la Pobla, les Birles, tornen a ser protagonistes. L'espera ha sigut llarga, però les Birles están de tornada. Casi un año, ¿no? 8 mesos, 7 o 8 mesos. Estem jugant la Lliga, menys no ja tenim ganes de jugar així en el nostre poble i en les pistes de nosaltres. Molta, la felicitat és molta i claro que tenien ganes, això ens feia falta vindre a jugar, per lo menos entrenem. El club de xocs tradicionals va completar este dimarts la segona tirada al parc i és que la pràctica crea el mestre i els majors ja poden reprendre la seva rutina esportiva Per no perdre el costum. I fem gimnàsia, que és molt bo per l'edat de nosaltres. Molt bé, perquè com fa molt bon temps, pues, molt bé i molt agradable i així també, per lo meu també. Tampoc estem en casa, ja estem també. El club s'acomiada de Benissanó, seu temporal durant mesos, ja que les 9 pistes al parc municipal estan disponibles. Ara el que toca és fer una crida a tots els veïns. Pues a veure si la gent s'anima un poc més quan ho vegin i quan més se n'apunten, pues més s'entretenim així jugant. En l'equip ara som 6 dones. Pues això, animem a totes les dones que vinguen perquè s'ho passen molt bé. Anem tots els diumenges a jugar per ahir i han fet molt bona harmonia i tot molt bé. El dia gran encara està per vindre. El pròxim 4 de juny està marcat en roig al calendari. Serà l'estrena oficial i és que hi ha una cosa que tenen tots en comú. Claro, com tots volen jugar en casa. Perquè tot siga per tornar a gaudir a casa. I fins així tota l'actualitat d'este informatiu. Recorden que este noticiari el poden veure a la carta al nostre canal de YouTube i també les repeticions per televisió. Ens acomiadem fins el pròxim Dijous Notícies.